Moltes gràcies, senyora presidenta. Senyor president, quina és la posició del govern valencià davant la previsible reducció de recursos hídrics destinats a les comarques del sud del nostre país, les comarques de la Vega Baja, l'Alacantí, el Vinalopó, com a conseqüència de les disposicions estatutàries que puga contenir l'Estatut d'Autonomia de Castella-La Manxa?